Si Catalunya cau pel precipici, caiguem tots. Així de contundent s'ha mostrat el president de les Corts, Enric Morera, sobre la situació catalana. Però, malgrat tot, Morera s'ha mostrat esperançat i ha dit que espera que la situació no arribi a més i que els ciutadans són conscients del que s'està jugant a Espanya. El president de les Corts Valencianes, Enric Morera, ha afirmat avui que espera que Catalunya no s'arribi a l'extrem d'una declaració unilateral d'independència el dilluns i culpa d'estos esdeveniments al govern d'Espanya i al de la Generalitat de Catalunya. Los máximos responsables del gobierno de la Generalitat de Cataluña y del gobierno de España son en gran medida corresponsables de esta situación tan negativa y por tanto yo espero que no se llegue al precipicio y que se pueda buscar una vía de solución y de diálogo, porque los ciudadanos no nos merecemos esta situación. Morera també ha comentat que l'ocorregut el passat 1 d'octubre pot ser una broma, comparat amb el que passa el dilluns si Carles Puigdemont seguís amb els seus plans. Lo que sí vi ayer pues, son muchas personas muy preocupadas, de mucho nivel, intentando mediar para que no se llegue, que no se llegue al caos, que se llegue justo casi al precipicio, pero que no se llegue al caos. Si se llega al caos, pues entonces la situación será muy negativa para todos. Malgrat tot, Morera s'ha mostrat esperançat i ha afegit que espera que esta situació no vagi a més. Me sitúo en el terreno de la esperanza, me sitúo en el terreno de la reclamar por tierra, mar y aire que no se llegue a ese extremo, de advertir de las consecuencias y de esperar que haya altura de miras por parte de los responsables que nos han llevado a esta situación. El president de les Corts ha finalitzat assegurant que la gent és conscient del que es juga a Espanya i que les conseqüències podrien ser terribles.